Benvinguts a l'Institut Bajamar de Vilanova i la Geltrú. Tenim el batxillerat en la modalitat científico-tecnològica i la modalitat social i humanística. Tots els docents som tutors i això ens permet poder fer una atenció personalitzada de qualitat. Tots els alumnes del centre treballen amb una tauleta digital, no treballem amb llibres de text, tenim tots els continguts en una plataforma Moodle que ens permet anar actualitzant i anar adaptant els continguts en funció de les necessitats de cada curs i de cada moment. Tenim també una plataforma que es diu Cliquedo i que ens permet comunicar-nos amb les famílies periòdicament. El que hi donem molt de valor aquí al centre és tot el procés d'orientació acadèmica i professional que fem amb l'alumnat. És important que amb els alumnes els anem acompanyant perquè puguin prendre les decisions necessàries pel seu futur. Oferim diferents matèries optatives, destacaria l'alemany com a segona llengua estrangera i quan acaben els alumnes tenen l'oportunitat de fer un examen oficial. Oferim un gran ventall de matèries optatives, la revista digital, la formació i orientació laboral, l'estat de l'empresa, l'anglès oral. Quan un alumne vol cursar una matèria que no tenim en l'estructura del batxillerat, té l'opció de cursar la IOC. Els itineraris dintre de les modalitats de batxillerat són flexibles i això permet que els alumnes puguin crear el seu horari personalitzat. L'Institut Bajamar és un centre jove, és un centre que va néixer el curs 2009-2010. És un edifici nou, tenim una sèrie d'espais que permeten que els alumnes puguin treballar en les millors condicions possibles. El claustre és un claustre jove, és un claustre cohesionat i això ens facilita molt poder treballar en el centre i ens dona moltes eines perquè els alumnes puguin anar avançant i puguin anar aprenent el millor possible. Si teniu ganes de venir al Bajamar, estem aquí esperant-vos. Gràcies.